Hola, bon dia. Jo soc la Marta Marçó, de la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial. Gràcies per tot per venir. Molts ja ens coneixem, ho hem anat parlant aquests dies. Doncs res, abans el secretari adjunt i director del FEMIT ja us ha explicat una mica l'origen de l'oficina, però volia comentar-vos una mica els serveis que podeu disposar. Estem a la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, que està dins de l'Associació Catalana de Municipis, i des de la Fundació donem suport i creem continguts en temes relacionats amb sostenibilitat ambiental. Llavors, ara fa potser un any i mig, arran també d'algunes necessitats que veien d'assessorament en temes de transició energètica que demanaven alguns ajuntaments, vam veure l'oportunitat quan es va crear una línia d'ajuts de l'IDAE de creació d'oficines de transformació comunitària i la CEM es va presentar i és una de les oficines que va rebre l'ajut. És on estic jo i en total som 9 oficines a tot Catalunya. Algunes tenen un àmbit d'actuació diferent i algunes tenen un territori que els toca més limitat perquè algunes són oficines d'ajuntaments. En el nostre cas i per naturalesa de la CEM, nosaltres donem assessorament en transició energètica a tot l'àmbit territorial de Catalunya i tenim el focus de mira amb l'administració local. Treballem coordinadament amb altres oficines i a part de les oficines de l'IDAE també hi ha les oficines de l'ICAEN, que abans ha explicat en Francesc Vidal, que són els tècnics de l'energia de cada Consell Comarcal i el que fem mirar és de coordinar i sumar esforços i no trepitjar-nos. A veure si puc passar. L'objectiu de l'Oficina de Transformació Comunitària, la nostra oficina de la FEMIT, és el que hem comentat, és l'assessorament a l'administració local amb les iniciatives i projectes que tinguin de transformació energètica. Després també volem donar a conèixer la figura de les comunitats energètiques, com els ajuntaments poden participar en aquesta figura de comunitats energètiques. També el que volem és ajudar a crear consciència i per tant també estem generant continguts, estem generant un recurs d'aprenentatge per fer arribar a les escoles. El que fem també és donar assessorament quan surten línies de subvenció, que val la pena no perdre-les. Ara fa molt poc es va tancar les línies del C-Implementa de l'IDAE i dels projectes innovadores, que em consta que hi ha alguns aquí que heu pogut presentar la subvenció i que és una gran oportunitat per cobrir una part de les despeses d'aquests projectes. També van crear una jornada per explicar les casuístiques i com poder adherir-nos a aquestes subvencions. I res. A part d'això, fem xerrades formatives territorials, fem formació, hem creat un postgrau, que de fet hi ha alguns tècnics de les vostres administracions que estan inscrits. El vam començar tot just fa una setmana i la segona edició començarà ara al gener. Aquest postgrau és una formació completa de 240 hores en temes de transició energètica i comunitats energètiques i la primera edició es va cobrir ràpidament i ara la segona edició també us arribarà la informació per si voleu aprofitar-ho. Totes les actuacions que fem estan subvencionades, una part per l'IDAE i l'altra per la CEM. A part d'això, fem el paper de coordinació de les OTCs, donem suport a projectes d'energies renovables, tant via assistència tècnica per si s'ha de fer un projecte tècnic, com s'ha de fer un projecte de viabilitat tècnica, com si s'ha de fer un acompanyament de l'Ajuntament per obrir la participació ciutadana per promoure la comunitat energètica. I per últim també fem estudis estratègics, encarreguem estudis estratègics que han de servir per superar barreres que moltes vegades ens trobem en diferents comunitats energètiques. D'aquí hem encarregat diferents estudis estratègics i un d'ells va ser generar les eines jurídiques necessàries per resoldre els problemes que a vegades hi ha de dir com un ajuntament pot cedir la teulada a una comunitat energètica o una instal·lació perquè ja ha rebut un finançament i ha fet la instal·lació i com pot formar part d'aquesta comunitat o si ho vol fer-ho via ordenança i obrir els excedents a la ciutadania. I tot seguit, arran d'aquest estudi estratègic que vam encarregar, tenim els resultats molt recents, ens l'han fet arribar, el vam encarregar al despatx Samsung i avui el Jorge Andrei, que és un dels socis fundadors de Samsung,
ens explicarà els resultats d'aquest estudi. I per la meva part ja està. Aquí veieu algunes actuacions que hem fet. També, tot i que a la taula rodona després, bàsicament explicarem casos de fotovoltaica lligat amb la xerrada que comentava abans el Màrius. Nosaltres també volem donar suport a altres formes d'energies renovables que poden impulsar des dels ajuntaments i que no només són la fotovoltaica, com pot ser l'ús de la biomassa i també la utilització per a la generació de biogàs a través de residus orgànics. Aquí veieu algunes fotos de coses que hem fet. Vam fer xerrades formatives en diferents territoris, a Benissanet, a la Seu d'Urgell. Vam fer una jornada tècnica per veure una caldera de biomassa amb generació d'electricitat. I res, i tot seguit ja dono peu al Jorge Andrei que ens vingui a explicar el seu projecte, el que vam encarregat. Jorge, quan vulguis, ara no et veig. Aquí, gràcies. Benvolguts, benvolgudes, moltes gràcies per ser avui aquí. I el que faré durant els propers minuts és una presentació llarga, veig moltes cares conegudes, quina il·lusió. És resumir una mica una guia llarga, una guia que vam jurar fa poquet. Són 200 pàgines, moltes d'aquestes amb annexes de models específics que han de servir precisament per lo que deia la Marta, de superar determinades barreres legals que trobem en determinats models de comunitats energètiques. Ara parlarem de lo que és un model, parlarem d'aspectes jurídics concrets. No sé si entre el públic també hi ha secretaris, interventors municipals. Aquesta era la idea també, personal jurídic, perquè és important, és una peça clau quan parlem de l'actuació administrativa, òbviament, com a garants de la legalitat de l'actuació administrativa. I, per tant, tancarem parlant del principi de legalitat. Per entremig, a la presentació, crec que tenim aquí aquest seria l'índex. Al final parlarem del principi de legalitat, però el gruix de la presentació són baixar una mica el detall de l'articulació jurídica de determinades formes de participació dels ens locals en models de comunitats energètiques. Comencem amb unes qüestions prèvies, perquè és una qüestió d'enfoc. És a dir, amb les comunitats energètiques sovint passa això. Tot era més bonic al PowerPoint. Passa. Això és la primera vegada que parlem de compartir energia. Posarem unes plaques al municipi, compartirem l'energia amb els vulnerables i articulem la solidaritat, serà tot magnífic. I això és quan toca articular-ho jurídicament, perquè ens trobarem amb qüestions com la llei de bases del règim local, el text reforç de la llei municipal de Catalunya, la llei de patrimoni de les administracions públiques, el reglament de patrimoni dels ens locals. Tot això s'ha d'articular. Per tant, penso que abans d'entrar en matèria fem unes reflexions prèvies de gaire, penso, pràctics, perquè al final la fase, diguem-ne, de la lluna de mel amb les comunitats energètiques, de «Buah, que bonic és això, farem moltíssimes comunitats energètiques», ja ha passat. Ja coneixem que existeixen les comunitats energètiques i totes estem a una a avançar les comunitats energètiques. Però és que ara ja no és que guai és aquest tema, ara és com ho fem. I com ho fem implica baixar a terra, articular, treballar, arremangar-se. Penso que estem en aquesta fase del desenvolupament de les comunitats energètiques. Per tant, parlem d'unes qüestions pràctiques. Rols típics que poden intervenir en un projecte de comunitats energètiques i incentius. Havia ficat allà també els motivats, que són els ciutadans que estan allà motivats per allà, però el punt clau, que òbviament els ciutadans són importantíssims, però quan parlem com que els ciutadans que estan supermotivats en participar no et posaran problemes, més bé t'ajudaran. Per tant, com es tracta de veure quals són els reptes per articular, parlem de rols i incentius. Els enginyers estan enfocats a solucions pràctiques. Si ho simplifiquem al màxim,
volen aplicar solucions pràctiques i, per tant, estan al costat de fer coses. Els polítics busquen, de forma legítima, un grau de satisfacció ciutadana, no? El que a vegades s'anomena la foto en sentit pejoratiu, penso que no hauria de tenir un sentit pejoratiu, estan per articular interessos generals des de lo macro i, per tant, volen que passin coses interessants. Per tant, també estan al costat, no és que estiguin al costat, és que tenen incentius per fer. En canvi, els juristes, no els juristes, diguem-ne, externs, sinó els juristes interns, com pot ser un in-house en una companyia o com pot ser un secretari o un interventor municipal en un ens local, ells tenen els seus, diguem-ne, incentius és identificar problemes, evitar problemes, minimitzar riscos. Per tant, davant d'un projecte comunitat energètica, que és totalment nou, innovador, el seu incentiu és no fer. Això no vol dir que no haguem de fer, però vol dir que necessitem tenir una mica també de comprensió de quals són els incentius base de cada rol que intervé en aquest procediment. Després, quan parlem del principi de legalitat, al final, penso que la potencial empatia amb secretaris i interventors municipals pujarà, perquè penso que és molt important avançar i no tenir-li por a les coses, però també és important saber quins són els marcs de joc de cada rol. Per tant, recomanacions a nivell pràctic. Enginyers, polítics, promotors públics o privats de comunitats energètiques, parleu amb el secretari, parleu amb l'interventor, fer-ho el més aviat possible, perquè si el projecte es materialitza, si el projecte passa del PowerPoint a ser una realitat, en algun moment intervindrà i en algun moment haurà de signar probablement alguna cosa. Per tant, és rellevant. Benvolguts juristes interns del sector públic, no tinguem por de l'evolució tecnològica. És normal que la llei no prevegi exactament l'articulació jurídica de noves tecnologies. Però és que això passa amb les comunitats energètiques, passa amb l'energia, passa amb la digitalització, passa amb la intel·ligència artificial, passa amb tot el que sigui nou. És normal. La llei sempre va al darrere de la tècnica. Això és normal. Per tant, aquest exercici d'interpretació i de subsunció de supòsits nous en regles preexistents és habitual i és part del joc, no? I no ens obsessionem amb el precedent. I si volem obsessionar-nos amb el precedent, mirem a Canàries, que el meu soci va estar allà ahir, i em va venir dient que havia una societat de capital mixta, 49% capital públic, que s'està gastant milions en fer prospeccions de geodèrmia. També, que jo això no sabia, un parc ja connectat i executat fa anys de titularitat municipal amb 3 molins eòlics, i allà tenim també l'exemple d'Isla Bonita, que citarem, de cessió directa de totes les cobertes de manials d'una illa a una comunitat energètica. I en general, escoltem-nos, siguem raonables i permeables, és un tema multidisciplinar. Si és un tema multidisciplinar, hem de parlar i hem d'entendre les perspectives de les altres parts, la tècnica, la legal, la de dinamització política. I bé, i seguim. 3 notes finals d'aquesta primera part. Perspectiva macro i perspectiva micro. La transició energètica és molt atractiva a nivell moral. Vull dir, si treballem en transició energètica o tenim un projecte de transició energètica, ja ens agrada arribar a casa i dir estic fent aquest projecte, o comentar-li als amics que guai, que xulo, moralment superbé. I és interessant, però això també té uns reptes. Això implica multidisciplinarietat, implica complexitat i també un tema de poder fàctic. Estem en un procés que implica pèrdua de poder per l'oligopoli. Quan us toque legalitzar un autoconsum col·lectiu, us recordareu d'això. Per tant, requereix d'estudi, d'aprendre, requereix de permeabilitat a el que ens puguin dir els professionals d'altres disciplines i requereix temps i esforços. Sobretot si heu de legalitzar autoconsums col·lectiu. Prepareu-vos, és el que toca. Jo penso que és normal que si les formiguetes volen treure poder a uns grans grups energètics, jo no crec que sigui raonable esperar que els grans grups energètics ens posin la catifa vermella i ens diguin sí, endavant, toma el meu negoci. No, ens posaran problemes, clar que sí, i haurem de lluitar, és normal.
Expectatives, indeterminació i replicabilitat. Parlarem molt de models, però estem en un tema en el que n'hi ha molt de conceptes indeterminats. El títol d'aquesta jornada, poden els ajuntaments compartir energia? Sí, ens anem a casa, però què vol dir energia? Què vol dir compartir? I sobretot en els ajuntaments n'hi ha realitats locals, al final al darrere de cada ajuntament hi ha persones i són 947 municipis a Catalunya. Una cosa és un model, una altra cosa és un precedent i una altra cosa és una dinàmica de treball. Fem servir la paraula model perquè té un potencial comunicatiu molt fort, però n'hi havia un senyor que és el pare de la sociologia que va viure al segle XIX, que es deia Max Weber, que parlava dels tipus ideals. Ell deia, la realitat social no és com la realitat científica. Vull dir, les ciències socials no són com les ciències naturals. No podem aspirar com a humans a teoritzar sobre els humans i que això sigui infal·lible com si fos una fórmula matemàtica. Això és un tema de paradigma científic que ja està molt superat. Per tant, ell deia, el que hem de parlar és de tipus ideals quan parlem. És a dir, un tipus ideal és una idea en abstracte i després la realitat, els casos reals, s'aproparan a aquesta idea, a aquest tipus ideal. Però sempre serà un tipus ideal. És una forma de reconèixer que la realitat humana és complexa, la realitat humana és canviant i no podem tractar els fenòmens humans i sociològics, per tant polítics i legals també, com si això fos la regla d'Ohm dels electrons i de les ciències físiques. Per tant, models de la guia ACM, com bé deia Marta, hem elaborat un estudi estratègic que ja està lliurat, en el qual s'ha recollit alguns models, no tots, ni podrà recollir tots, ni seria raonable recollir tots, perquè si no diríem que la transició energètica ja està, termina aquí, a finals d'any del 2024. La realitat energètica continuarà i sempre hi haurà models nous, però sí que vam poder identificar alguns models que deien això són models que habitualment es fan servir, són tipologies de projectes que es fan servir i en les que, tot i ser un tema nou, n'hi ha un cert recorregut en alguns d'elles. Per tant, fem una sistematització i una elaboració de models allà on es pugui per posar les coses fàcils i ajudar en aquest objectiu de posar les coses fàcils i posar eines pels municipis. És una guia pensada pels municipis. Bé, seguim. Alternatives o models o tipus ideals clau en perspectiva legal perquè els municipis puguin avançar en la transició energètica local o en les comunitats energètiques. Cedir, tipologia número 1. Ara ja entrem en matèria, aquesta és la part. Tipologia número 1 és cedir superfícies de titularitat municipal per instal·lar una instal·lació fotovoltaica de titularitat de la comunitat energètica, que serà una associació, serà una cooperativa, però en definitiva serà un ens jurídic amb un NIF i un ens jurídic que és privat. Per molt que el municipi participi, continuarà sent un ens privat. Cessió de cobertes de manials. Les fonts de dret que tenim són la Llei de Patrimoni i Administracions Públiques. Aquí s'ha de fer una reflexió, que és que l'article 2.2, en conjunció a la disposició final segona, estableix que n'hi ha determinades parts d'aquesta llei que en segons quins supòsits van molt bé, que són d'aplicació directa, perquè es consideren legislació de bases. Per tant, sense perjudici d'existència el decret llei 2/2003 o el text reforç de la llei municipal de Catalunya, aquesta llei també aplica. I també tenim, d'àmbit català també, el decret 336 del 88, que és el REPEL, que és el Reglament del Patrimoni en els Ens Locals. No dic que aquesta sigui tota la normativa aplicable, però que sí que són les normes a nivell patrimonial a tenir en compte. Quan parlem a la guia de cessió de cobertes, parlem de demanials, que no patrimonials. Això va ser una decisió que es va prendre quan estaven configurant l'encàrrec perquè pensaven que allà on calia posar més llum eren les demanials per raons contextuals i del sector. Quins títols habilitants? Quin és el títol jurídic habilitant? Perquè un privat pugui usar de forma privativa una coberta que, com bé públic, és de tots. Si l'ús privatiu comporta modificació del domini públic, concessió administrativa. Si no, l'altre títol és la llicència d'ocupació temporal.
Què passa? Que la llicència d'ocupació temporal té un termini màxim de 4 anys. I no sé si es pot prorrogar, però el cas és que, i si es pot prorrogar, crec que són per uns altres 4. El cas és que una instal·lació fotovoltaica, la natura financera d'una instal·lació fotovoltaica, que implica gastar-te molts diners a l'inici per anar amortitzant amb els estalvis energètics al llarg del temps, són 25 anys. 20 mínim, 25, alguna gent diu 30, si canvies components potser més. Per tant, s'acostuma a dir que la vida útil d'una instal·lació, perquè has de ficar algun número, són 25 anys. Clar, el títol habilitant d'utilitzar una coberta en la qual posaràs un actiu per donar un mínim de seguretat jurídica al que fa la inversió, en aquest cas la cooperativa o l'associació en aquesta instal·lació fotovoltaica, hauria de tenir una durada suficient perquè puguin dormir tranquils. I aquí teniu un articulet que pot ser d'ajuda en general en aquests procediments. Ara baixem una mica més al detall. També un article interessant, que és el de la sessió gratuïta, el text refós de la llei municipal de Catalunya. Ho dic aquí perquè si no el nom sencer és una mica llarg. La finalitat de la sessió, tu pots fer una sessió gratuïta sempre quan la finalitat d'aquesta sigui en benefici de la població de l'ens local, quadra molt bé amb una comunitat energètica, justificació de que la finalitat no es pot assumir a l'ens locals a mantenir el domini o el condomini dels béns, després parlarem de lo que implica articular en la pràctica un autoconsum col·lectiu, i donar compliment a un projecte i un mandat polític de compartir energia excedentària, i s'ha de fer en qualsevol cas un període d'informació pública. Sessió de cobertes de manials. No és el mateix sessió gratuïta que sessió no gratuïta, perdó, no és el mateix sessió gratuïta que amb adjudicació directa. Aquestes molt sovint es parla, aquí han fet una adjudicació directa, doncs jo no vull fer una adjudicació directa. Al final, el personal jurídic d'un municipi és l'encarregat de tutelar els béns jurídics. Per tant, en última instància, els béns jurídics públics que són de tots. Per aquests béns jurídics que són de tots han de tenir un representant, un tutor, per dir així. Aquesta persona és la que dirà sí o no i la que interpretarà la norma sí o no. Aquí el que proposem és, o aquí el que expliquem és, els camins que han seguit altres secretaris i interventors municipals per entendre que sí que es pot fer una adjudicació directa. En primer lloc tenim l'article de la llei de patrimoni estatal que la permet quan l'adjudicatària sigui una entitat sense ànim de lucre declarada d'utilitat pública. Si tu tens al municipi una associació que hagi passat pel procediment de ser declarada d'utilitat pública, això és important i això triga un temps, ho tens molt fàcil. Penso que la lletra B ho posa molt fàcil. Llavors, què passa amb les cooperatives, com el cas d'Isla Bonita en Canàries, la isla de la Palma? Totes les cobertes de manials del govern canari les vam cedir mitjançant adjudicació directa. Què passa amb les cooperatives? Perquè la comunitat energètica d'allà agafava la forma de cooperativa. La van cedir també tenint en compte la lletra C del mateix article. Cuando el inmueble resulte necesario o la realización de un fin de interés general. És compartir energia que posa una cooperativa que no deixa de ser un ens privat, pot ser sense ànim de lucre, a les escoles municipals i cedir aquestes cobertes perquè posin allà aquestes plaques que seran seves i compartir l'energia amb la resta de veïns, etcètera. És això un fin d'interès general? S'ha d'interpretar. El govern canari i molts altres municipis, em consta, han interpretat que sí, però vull que sàpiguen que és això, que la llei no et diu explícitament sí, pots fer-ho, no t'ho dirà mai, la llei no funciona així, la llei parla en termes generals. En règim de concurrència, sempre ens quedarà París. Si no vols fer així, pots fer en règim de concurrència, ja ficaràs allí els criteris que a nivell legal i, òbviament, també polítics s'entenguin procedents. I aquí a Catalunya els articles 62 i següents del REPEL. Sessió de sòl urbà. Aquí parlant amb la CEMA també van dir hi ha aquest supòsit. I si sempre estem parlant de cedir una superfície que és una coberta, però i si
municipis amb molta densitat de població però que tenen un terreny, no? La casuística a la pràctica és molt rica i podria donar-se el cas que diguessin, oi, per les plaques de l'autoconsum les ficarem sobre sol. Bueno, pues això és una complexitat tremenda, no? Per tant, anem posant blanc sobre negre. L'anàlisi d'això té una perspectiva urbanística, que naturalment no es pot detallar a la guia perquè depèn del planejament urbanístic que hi hagi al cadascú dels 947 municipis de Catalunya i depèn dels diferents eines i instruments de planificació urbanística que n'hi hagi, però l'acceptabilitat de posar allà una instal·lació té dues vessants. Una urbanística, que és la mateixa que l'aplicaria un privat, i una patrimonial, que és la que tractem. És un bé, serà bé patrimonial o bé demanial en funció de l'ús adscrit a aquest terreny concret, que se'l doni. Però també, per tant, aquí podem fer remissió una mica al tema de les cobertes, que és un tema estudiat. Per aquí n'hi ha una tipologia especial que és que van dir, oye, fixem-nos en això, la referència als patrimonis públics de sòl i habitatge. L'ordenament jurídic contempla una categoria especial que són béns patrimonials que s'anomena així, patrimonis públics de sòl i habitatge. I diu que aquests tenen una finalitat específica relacionades amb l'urbanisme. Això està regulat en l'article aquest del text refós de la Llei d'Urbanisme de Catalunya. És molt difícil. A mi m'agrada interpretar les coses i dir que sí. En aquest cas és més bé difícil. Jo, el meu criteri seria quasi que no, però això sempre són interpretacions. La lletra que més fàcil, que més marge dona per interpretar que sí, és aquesta. Posar en marxa i desplegar tècnicament i econòmicament l'expansió de poblacions millora la qualitat de vida. Les altres lletres, res a fer, i tot i així ja veieu que aquesta és una mica difícil. Bé, canviem d'escenari. La transició energètica es materialitza en projectes. Aquests projectes són d'una tipologia o d'una altra. I no són números clausos i poden haver projectes sempre que siguin innovadors i diferents. Però un altre projecte típic, o que es podria plantejar, que avui és innovador i que segurament en 5 anys sigui el pan nostre de cada dia, és quan el que es cedeix a la comunitat energètica és la gestió d'una instal·lació fotovoltaica que és de titularitat municipal. És molt diferent a l'escenari anterior. En l'escenari anterior, què teníem? Que el municipi cedeix una coberta que és del municipi perquè arribi la comunitat energètica i la comunitat energètica posi sobre aquesta coberta del municipi una instal·lació fotovoltaica que és de la comunitat energètica. En aquest escenari tenim una altra cosa totalment diferent. Tenim un escenari en el qual l'Ajuntament, amb subvenció, sense el que sigui, ha executat, ha pagat, ha construït, ha financiat una instal·lació que és seva, és patrimoni de l'Ajuntament, la instal·lació és de l'Ajuntament. I el que fa és dir, això de compartir energia amb la població o amb la població vulnerable, el que sigui, em sembla molt bé, però això, perdoneu-me l'expressió, és un merder. Jo necessito algú que em doni suport. Jo, aquest que em doni suport, em podria anar a alguna gran empresa, però també podria dir, aquí al municipi tenim una comunitat energètica que tracta de temes energètics, que a més té connexió amb lo local, per tant, l'encarregaré aquesta missió a la comunitat energètica. Aquest és el supòsit de fet que estem parlant. A dia d'avui n'hi ha moltes instal·lacions financiades, algunes en execució, algunes terminades, que han nascut amb aquesta finalitat. Però després hauran de veure com s'articula l'autoconsum col·lectiu. Per tant, jo penso que aquest supòsit no és tan conegut com l'altre, però penso que serà cada vegada més conegut. Jo veig xaler-me allà que fa així. Sí. Fet jurídic. Ja l'he explicat. Autoconsum. Què implica l'autoconsum? L'autoconsum implica fer tràmits i gestions, algunes d'elles de forma recurrent, amb una multiplicitat de subjectes. Pensem si això ho ha de fer el municipi. Alguns municipis podran, altres no. Vol dir que has de parlar amb els diversos consumidors associats a la instal·lació
i que si canvies una coma d'un percentatge d'un repartiment t'han de tornar a assignar l'acord de repartiment tots. També has de parlar amb les seves comercialitzadores i també has de parlar amb les seves distribuïdores. Això té una complexitat. Tornem al dret públic local i patrimonial. Això és la instal·lació fotovoltaica, és demanial o és patrimonial? Perquè això sempre ens condicionarà la via que hem de seguir. Pel fet que explicarem aquí i pel fet que ens interessa, acudim a la normativa patrimonial. Per tant, quan podríem entendre que aquesta instal·lació és patrimonial? Si es situa sobre un edifici patrimonial, serà patrimonial. I si es situa sobre un edifici demanial, tindrem que interpretar. Aquí n'hi ha una mica de jurisprudència i doctrina incipient que interpreta aquest article del Codi Civil català. Bàsicament és si es pot separar de l'edifici, en teoria podries desfer-la, pots considerar-la patrimonial. Si no es pot separar de l'edifici, has de considerar-la demanial. Això de nou que és un tema d'interpretació. Per tant, jo crec que la interpretació jurídica també ha de servir a el context ampli en el que se desenvolupa l'activitat administrativa. Parlem ara una mica d'autoconsum. Ja ens diu la llei municipal de Catalunya, diu, jo soc una llei que regula la part de dret públic i de l'ús dels béns de les entitats locals. Però jo, llei patrimonial, soc sense perjudici de les altres lleis que apliquin. En aquest cas, quales són les altres lleis que apliquen? La normativa d'autoconsum. I la normativa d'autoconsum ja et diu com has de repartir energia. El procediment per repartir energia tu no te lo pots inventar. Et pots inventar els criteris, però tot el seguit de comunicacions que has d'anar fent perquè l'autoconsum al final pugui materialitzar-se, és a dir, que a un consumidor li arribi una factura i li digui, mira, aquí té vostè una línia que diu energia autoconsumida o energia compensada dels excedents. Perquè arribi a això, s'ha de seguir un procediment establert en la normativa elèctrica, que és aquest. Aquest procediment implica el que dèiem abans, comunicacions amb diferents parts. Aquí tenim aquests dos articles, el 106.1 i el 107.1. Per altres temes, jo el seu dia em vaig agafar la molèstia de mirar si estaven dintre del llistat d'articles de la disposició final segona, que són d'aplicació directa, i sí que ho estan. Això és una bona notícia perquè ens juguen a favor. Aquí a vegades passa que sovint pensem que la normativa és dolenta, que la normativa s'ha de canviar, que la normativa no ens permet avançar. Sovint no és així. Sovint es tracta, és un tema més de com apliquem la norma, no tant de la norma. El 106.1 et diu que l'explotació dels béns o drets patrimonials podrà efectuar-se a través de qualsevol negoci jurídic, típic o atípic. Què més volem? Això és fantàstic. Això és fantàstic. Y después, el 107.1 diu los contratos para la explotación de los bienes y derechos patrimoniales se adjudicarán por concurso salvo que, i et dona 4 supòsits, que no estan gens malament. Las peculiaridades del bien, la limitación de la demanda, la urgencia no se aplica, la singularidad de la operación, en aquests casos procede la adjudicación directa. Es pot acudir a l'adjudicació directa. Gens malament. La norma no és mala. També tenim articles, això pel que fa a l'adjudicació directa. Recordem, una cosa és l'adjudicació directa i una altra cosa és una cessió gratuïta. Parlem ara de la cessió gratuïta. Aquí la normativa catalana també ens dona eines molt i molt potents. L'article 8.2 del REPEL i el 203 del text reforç de la llei municipal i règim local de Catalunya et diuen això. Diuen que tu sí pots cedir gratuïtament sempre que ho justifiques adequadament i sempre que sigui en benefici de la població local. I l'article 49.1 del REPEL fins i tot et contempla en la lletra B que ho podries fer a entitats privades sense ànim de lucre. Fixeu-vos, no diu declaració d'utilitat pública, diu sense ànim de lucre, associació cooperativa, que els hagin de destinar a fins d'utilitat pública o interès social. De nou, tenim marge per interpretar i marge per fer. Aquí en la guia, ja quan es publiqui ja ho veureu, però aquí d'aquest tema que és prou nou, també aquest capítol inclou
uns suggeriments, però ja redactats, amb tot el detall necessari, sobre com es podria articular una sessió gratuïta d'aquest tipus. Sessió gratuïta, això està molt bé, i la part jurídica superteòrica, però també hem de tenir en compte la realitat econòmica en la que això es desplega. L'Ajuntament ha tingut sovint haurà tenit una subvenció molt gran per posar la instal·lació i, a més, vol fer això per un tema de polítiques públiques. L'Ajuntament no el va de guanyar diners, tampoc haurà de perdre, però si nosaltres li passem aquest merder que hem dit abans a una entitat privada, sigui la comunitat energètica o sigui una gran empresa, qual és la lògica econòmica de dir sí, jo faré aquesta tasca? El que plantegem a nivell econòmic, parlo ara, és una sessió gratuïta en la qual aquesta entitat pugui explotar els béns i no pugui cobrar energia o hagi d'aplicar uns determinats descomptes per l'energia als consumidors vulnerables, i als altres consumidors que tindran un estalvi en la seva factura les topa el preu que el pot pujar a la mitja, calculat amb el detall que podreu veure en la guia, del preu elèctric, de tal forma que mai estiguin pitjor que el que estarien sense participar en aquest esquema, perquè no vingui ningú a queixar-se de l'Ajuntament m'està aquí fent coses rares. No, aquest és el detall. I si a més ets vulnerable, encara més descompte. Aquesta sessió gratuïta, òbviament, a nivell econòmic també implica que tota l'energia que va per l'Ajuntament sigui gratuïta. És a dir, si jo et dono un cotxe que és meu perquè ho gestionis, però jo també tinc dret a usar el cotxe i el cotxe és meu, quan jo el vulgui usar no em cobraràs. Aquí és el mateix. L'energia que vagi per l'Ajuntament, òbviament, no té contraprestació. El que s'encarrega és la gestió de l'autoconsum col·lectiu a una entitat, que en aquest cas és una comunitat energètica local. La sessió gratuïta el que té és que ja et fa de filtre. A banda del tema d'adjudicació directa, la sessió directa ja et posa un filtre. Per tant, ja saps que aquí no pot entrar tothom. Per tant, vam pensar que això és interessant. Canviem de nou d'escenari. Són 5 supòsits, em sembla, però els 2 primers són els més llargs. Ser membre, i l'Ajuntament, d'una entitat jurídica que és, jo he dit que es vehicula jurídicament, la comunitat energètica. Quan parlem, l'Ajuntament entra a la comunitat energètica. L'Ajuntament és soci fundador de la comunitat energètica. Estem parlant sempre d'aquests supòsits. Això penso que és un tema que s'ha tractat molt. Aquesta és una presentació llarga. No em vull detenir massa en això. Ja hem fet conferències d'això, n'hi ha PowerPoints, és un tema no tan nou, la veritat. Tenim diferents vehicles. Per a aquests vehicles, per l'associació, per la cooperativa i per la societat limitada sense ànim de lucre objectiu, hem creat els models d'estatuts, de tal forma que estiguin allà els models d'estatuts plug and play. O sigui, això, amb les parts a omplir el nom de la comunitat energètica buides i marcades en groc, o sigui, tot, estatuts anonimitzats, repassats i adequats, òbviament, a la finalitat de la que estem parlant. Potser amb això ens quedarem sense feina? Penso que no. Penso que la innovació sempre tira endavant. Compra per l'Ajuntament d'energia autoconsumida produïda a una instal·lació de la comunitat energètica. Si dividéssim els supòsits entre els que són ja avui i els de demà, o entre els que estan ja són nous però ja són terra coneguda, i els que són més terra nova, aquest també és de terra nova. Aquí de què estem parlant? Imagineu-vos que una comunitat energètica executa una instal·lació fotovoltaica al municipi X. L'ha pagat, l'ha financiat, l'han financiat els seus socis, com sigui, però és seva. I l'Ajuntament diu, ostres, ja que l'energia autoconsumida és l'energia econòmicament més rendible, per què no li compro energia autoconsumida a aquesta entitat privada, a aquesta comunitat energètica? Això, si estiguéssim en l'àmbit netament privat, parlaríem d'un contracte PPAs. Els contractes PPAs es porten signant des del 2019. És un tema molt conegut, el tema dels PPAs, tema tècnic, però és un tema en el que n'hi ha molt de recorregut.
Si ens recordem de Max Weber, jo quan faig la formació de PPAs parlo de 4 tipus ideals de PPAs. El Physics on-site, que seria l'autoconsum, i altres que tampoc els comentarem ara. Quan parlem d'un PPA d'autoconsum, estem parlant de que et dono diners a canvi d'energia neta. Això és el que és un PPA d'autoconsum, en essència. En aquest cas, l'Ajuntament dona diners a la comunitat energètica per l'energia neta que li genera un estalvi a l'Ajuntament, energia neta que prové de la instal·lació fotovoltaica del privat, de la comunitat energètica. Com s'articula això a la pràctica? N'hi ha 2 modalitats bàsiques. Aquí la creativitat tampoc té límits, però per entendre'ns, aquests negocis jurídics s'articulen sovint com a una compraventa d'energia, és a dir, de quilowatts hora, fins i tot tenim el terme definit al Real Decret, o s'articula com a potència, com un lloguer de quilowatts pico. Jo et jogo una placa, jo et jogo 5 quilowatts de potència de la teva instal·lació de 100 quilowatts. I tot el que produeix, tota l'energia neta que produeixen aquests 5 quilowatts que jo tinc i que pugui aprofitar, ja sigui amb compensacions excedents o de forma directa, em genera un estalvi. Ja està, vale? Uno és, contem les unitats d'energia física que van variant, contem els quilowatts hora, és una compraventa d'energia horària autoconsumida, i l'altre és un lloguer de potència. Jo et jogo aquesta potència i tot el que pugui, tots els fruits que pugui aprofitar, per mi, bé. Aquí està el mapa del tresor, no? Si això fos una història de pirates. Com ubiquem això en la normativa del sector públic? La normativa del sector públic no parlarà de quilowatts peak, ni de quilowatts nominals, ni d'energia horària autoconsumida. Si ho fossi, segurament s'estaria extralimitant en el seu objecte. Ni parla, ni parlarà, ni hauria de parlar. Hem de subsumir. I aquí, fent reflexions crítiques i moltes converses amb companys, consultant també doctrina, l'època que hi ha i demés, parlant amb experts, aquest és el mapa al que arribem. Pensem que n'hi ha 2 vies de concebir això i d'articular això. Una seria la via de contractes del sector públic, la via contractual de contractes del sector públic. La llei de contractes del sector públic no et diu jo abarco qualsevol contracte que faci l'ens local. La llei de contractes del sector públic et diu pels contractes típics que fan les administracions públiques, aplico. Pels típics. L'altra via, la que està sota, és la de contractes patrimonials. Els contractes patrimonials, la normativa patrimonial sovint es fa quan l'Ajuntament, per dir així, ven, però també quan l'Ajuntament compra. No és un tema de... Aquests són els objectes de les lleis i queda clar. Per la via dels contractes administratius, l'article 16 ens permet articular les 2 modalitats, com un contracte de subministrament. Si tu llegeixes l'article 16.1, penso que allà es pot encabir l'arrendament de potència. I si llegeixes l'article 16.3, penso que allà es pot encabir l'adquisició d'energia. Per la via patrimonial tenim l'article 15 més 106.1 més disposició final segona per articular l'adquisició de béns i l'adquisició de drets. Bé, hem fet, com és l'expressió? Hem fet volar coloms. Que bé, fins aquí he començat dient que el PowerPoint tot és molt bonic i hem tractat de baixar el detall, però hem fet volar coloms. Ara, per un moment, poseu-vos a la pell d'un secretari, d'una secretària, d'un interventor, d'una interventora municipal que diu ja, però això implica relacions patrimonials i contractes amb l'administració pública. Jo respondo. Perquè puguem veure això amb una mica més de detall, hem de conèixer qual és l'espada de Damocles. L'espada de Damocles. N'hi ha una espada de Damocles que n'hi ha 3 espades de Damocles. Les 3 diuen el mateix, o 3 guillotines, o 3 apuntadors. I fixeu-vos que si un no fos suficient, està en 3 llocs, dient exactament el mateix, però ficant
por, entre cometes, a l'actuació administrativa. Està a la Constitució, està a la llei de bases espanyola, està al text reforç de la llei catalana, diu que les administracions han d'actuar en ple sometiment de la llei i del dret. Això és 50 sombres de Grey, 50 sombres de la llei. Però hem d'interpretar aquests principis. Aquests principis no diuen si això no ho ha fet ningú ajuntament abans, no ho faré. Això no és correcte, la interpretació del principi de legalitat. Tampoc diuen això que no entengui o que sigui massa nou, no ho faig. No, n'hi ha uns mandats. Les regles d'interpretació de les normes estan a l'article 3.1 del Codi Civil i n'hi ha unes coses que s'anomenen el criteri de literalitat, que va molt bé quan la norma és clara, i altres criteris, començant el segon i principal, quan el criteri de literalitat no és prou clar, és el sistèmic. El sistèmic diu, quan la literalitat de la norma no és clara, haurem d'acudir al sistèmic. El sistèmic diu que hem de mirar un contracte. Si analitzem un contracte, doncs tot el contracte. Si analitzem un article de la llei, hem de mirar tota la llei i tot l'ordenament jurídic aplicable. I aquí, a banda de les lleis que hem citat abans, tenim amb el mateix rang lleis d'actuació climàtica, que ara veiem. És a dir, la idea a transmetre aquí és quan hem d'interpretar un criteri jurídic indeterminat de la norma de dret públic, si no és prou clar i no podem acudir al criteri d'interpretació literal, hem d'acudir a altres criteris, començant per el criteri sistèmic. I el criteri sistèmic ens diu que has de mirar el dret com un tot. I aquí és on entren naturalment les lleis d'actuació climàtica. El Parlament de Catalunya, l'any 2017, va aprovar, amb una majoria molt àmplia, aquesta llei. I aquesta llei diu que existeixen unes finalitats, llegeixo aquestes finalitats, contribuir cap a una transició energètica en la que el consum de combustibles tendeix a ser nul, amb un sistema energètic, fixeu com són això de cara a comunitats energètiques, amb un sistema energètic descentralitzat, amb energies 100% renovables, de proximitat. També s'ha de fomentar l'educació i s'ha de fomentar el desenvolupament i la transferència tecnològica. Aquestes són les finalitats de la llei. Doncs lo interessant, a efectes d'interpretar el principi de legalitat, és que el punt 3 diu que la responsabilitat és compartida també pels ens locals. I després tenim les declaracions d'urgència climàtica, bla, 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 criteri sociològic i demés. Ja està, se'ns ha anat una mica de temps, espero que us hagi sigut útil i moltes gràcies.